hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. armageddontours.com. L'Ascó i el Tortosa Ebre van empatar 3 gols en el partit de rivalitat ebrenca de la primera catalana. Ben aviat, els esconencs se van posar per davant després d'un penal sobre Fran que va transformar Marcel al minut 3. Tot i això, al minut 15, Rafa Llop feia l'empat en un xut des de dins l'àrea. Posteriorment, va arribar una centrada de Càliz que Fran Magno va deixar amb el cap mort a dins l'àrea per Amir, que va posar el 2-1. De nou, els tortosins van igualar el marcador gràcies a una falta lateral enverinada que Roger va transformar al minut 37. A la represa, en el primer quart d'hora, els esconencs van arribar en perill, però no van marcar, fins que al minut 67, Marc Blanc va anotar el 3-2. No obstant, el Tortosa Ebre va apretar per aconseguir l'empat i ho va fer en temps afegit, mitjançant Eric. Arnau Alcoverro, tècnic de l'Ascó, valorava el punt com a positiu, tot i el cop dur de veure com se'ls escapava la victòria. Els primers 20-25 minuts ens han sorprès una miqueta amb algun canvi que han fet per dins, ens ha costat ajustar una miqueta la pressió alta. A partir del minut 25, quan hem aconseguit ajustar aquest posicionament defensiu, crec que hem tornat a recuperar el ritme de bola i a partir de l'input crear ocasions. La segona part, sincerament, penso que fins al minut 35-40 som bastant superiors. De fet, tenim ocasions clares per ampliar la distància del marcador. No ho fem, ells acumulen gent a dalt, tenen gent de molta qualitat, tenen un joc de posició molt ben treballat, ens han trobat espais interiors i la casualitat és que bueno, en un servei de banda que no acabem de gestionar bé dins de l'àrea, doncs aconseguixen l'empat al temps de descompte, que òbviament és un cop dur per nosaltres, però bueno, bon puntet contra un rival molt fort. Per la seva part, Pepe Balar, entrenador de Tortosa Ebre, també valorava el partit i deia que l'empat és just. Vist la primera part, crec que era just, crec que era arribar així era mantenint-nos vius i ara la segona part era en un joc d'estratègia, no? De no cometre errors. Jo crec que la segona part l'equip som molt inefectius els minuts inicials, ells ens superaven molt fàcil la nostra pressió alta. Ens aconseguien trobar l'home lliure i progressar en el sentit del joc. Ells han generat moltes ocasions, fins que al final no han aconseguit entre els dos. A partir d'aquí, jo crec que els canvis han fet reviscolar l'equip. L'equip ha tirat davant, l'equip crec que ha cregut. Sí que possiblement als últims metres ens ha faltat interpretar com atacar millor, no? I al final crec que tenim el premi, el 3-3, i jo crec que al final el resultat, crec, per a mi és just. Ara mateix el Tortosa Ebre 621 punts, un més que l'Ascó, que és 9.